El Club Futbol Balaguer va guanyar el passat diumenge al municipal Josep Otero de Tortosa contra un rival necessitat de punts en un duel vital per tots dos conjunts en la seva pugna per l'údil descens. Els homes de Velló van jugar uns bons primers 45 minuts que els va permetre arribar a l'equador de l'encontre amb un 0-1 favorable gràcies a una diana de Genís després d'una bona acció de combinació. Els vermells, que van anotar al minut 32 de la primera part, van disposar d'ocasions per ampliar el marcador i afrontar la segona meitat amb més tranquil·litat. No obstant, el gol vermell no va arribar. Durant els següents 45 minuts, el Tortosa es va fer amo i senyor del partit i la pírrica diferència de gol semblava que no duraria gaire lluminós. No obstant, els de les Terres de l'Ebre no van igualar el partit fins al minut 82 gràcies a un gol d'Adrià Alonso. Quan semblava que el Balaguer tornaria a deixar-se punts en el tram final de partit, va aparèixer Sergi Galzeran, que amb un potent xut va situar l'1-2 al marcador, amb només el temps afegit per jugar. La victòria del Balaguer a Tortosa permet als de la Noguera tornar a guanyar dos partits consecutius, fet que no succeïa des del passat mes d'octubre.